Som a Swing Maníacs de Barcelona, una escola on els nens venen a aprendre a ballar l'Indie Hop. Ara estan fent un escalfament de Charleston. El Charleston té més d'un segle i és un dels balls que els negres nord-americans van reformar per convertir-lo en un nou ball. Aquest ball es diu l'Indie Hop i es balla amb la música swing, que és un tipus de jazz. L'Indie Hop surt dels Estats Units a partir del 1920. El Lindy Hop es balla en parella i fins que no sigueu experts, un dels balladors marca els passos i l'altre els ha de seguir. Hi ha els followers i hi ha els líders. Els líders són els que guien els followers. Els homes solen fer de líders i transmeten quins passos s'han d'anar fent a les followers que acostumen a ser dones. Però els papers es poden intercanviar. Mireu aquests dos homes, per exemple. Però això sembla un ball per majors. Què hi troben els nens que ballen l'Indie Hop? A mi m'agrada molt l'Indie Hop perquè quan veus ballar a persones et venen ganes de ballar i perquè és molt energètic també. A mi m'agrada perquè em posa contenta. Que els nens ballin l'Indie Hop és molt bo, perquè d'aquí uns anys tindrem l'Indie Hopers molt bons a Europa, i segon perquè comencen a ballar en parella, i això s'enriqueixen de la personeta que tenen al costat i aprenen a ballar comunicant-se corporalment amb una altra persona i amb molt respecte. Una altra cosa que fan al ball l'Indie Hop és anar una mica disfressat dels anys 20, amb gorra, guardapit, que diem a Mallorca, armilla, de cranques. És com una festa de disfresses. I a més, pots ballar amb qualsevol persona del món. Per exemple, amb l'Ariadna, amb la profe, jo no havia ballat mai. I ens entenem. És màgic.